Endemassó no ha pogut gaudir de bona part dels actes de les festes de Gràcia de Maó. Fins ara, impossible. Pequeña arena, cadira... No, és un pot difícil. Almenys fins enguany que per primera vegada podrà viure en directe al pregó. L'Ajuntament possibilitarà que les persones amb mobilitat reduïda puguin accedir mitjançant una rampa a la tarima ubicada a la plaça Constitució. I ell es pregó d'encantarà, perquè ella s'ha d'esmaon d'encanta. També s'adapta a la fira que limitarà fins a les 7:30 del capvespre els efectes sonors i llums de colors per millorar l'experiència dels infants amb trastorn de l'espectre autista. El ruido, los estímulos de luces, y esto les puede dañar y les puede alterar en situaciones a veces muy frustrantes para la familia. A més, enguany, alguns actes del programa comptaran amb intèrpret en llengua de signes per fer-les accessibles a persones amb dificultat auditiva. Persones amb problemes d'audició que estiguin presents i que sàpiguen que tenen problemes, en depèn de quines activitats poder ser accessibles, i que ho pensin i fiquin remei. Pensàvem que amb aquestes accions tindrem unes festes millors, més justes, més accessibles, i esperàvem en els pròxims anys també poder seguir fent gestos, fent passes en aquest sentit. Enguany, les festes de Gràcia de Maó, més accessibles. Aquest any, festes